Bueno, l'altre dia el director de BTV ens envia aquí un email en dient que a causa d'una forta crisi econòmica que afectava un pilar de programes de la casa, el nostre aranesoc demorau afectat i ja no le tornaríem a emetre a comptar del 31 de juny. Programa en occità de BTV, que avui vos parle amb accent aranès. La Unió Europea ha augmentat una dècima la previsió de creixement entre Espanya i enguany. I en BTV des de 2002, quan començàrem en els Infos Idiomes. Aquí, quan comença aquest programa Infos Idiomes, demanàrem d'introduir l'occità, que li presentàvem també una setmana en l'engadús i una setmana en aranès. I així, aquest, tot el cost que assumic era el de subtitulacions, que el primer any le pagué que l'Ajuntament de Barcelona, després ja directament la Xiena le pagava. Jo soc alcaldessa, que no és poc, però ho soc pel vostre mandat, per la vostra voluntat, pel vostre esforç, i estic aquí per seguir obeint el mandat ciutadà que ha volgut un canvi a la ciutat de Barcelona. Sempre aportem solucions, facilitats, maneres que ens serveixin per donar servei a una comunitat que té els seus drets protegits. Abuts de l'aranès en una plataforma nova, els dictats en línia o els dictades en línia. Ara ens van a barrar per a raons econòmiques més. Tot el que se van estalviar són els 150 euros per programa que les costa les subtitulacions i dilleu el salari d'un maiting de muntadut a muntar el programa i tot el que se van a estalviar.